Doncs ara fa 4 anys, aquesta és la quarta vegada, vam decidir que per començar a fer boca amb el concurs Ricard Viñes i perquè la gent sapigués doncs, que teníem aquesta activitat a la ciutat, per donar-li més publicitat, traiem un piano al carrer i la gent pot tocar el piano. Poden tocar el piano, evidentment contactem amb escoles, amb pianistes, però aquella gent que li agrada tocar el piano, que sap tocar el piano, doncs poden pujar i tocar alguna peça. És una activitat molt àgil. I bueno, crec que és una oportunitat molt bona per a fer veure a la gent el que és el piano i la música, no? I a part que tu gaudeixes molt per dins, on que estiguis tocant, o sigui, pots... És divertit i... Pues he vingut a tocar una peça del piano perquè m'havien convidat amb més companys. Celebre l'acte previ del concurs que es farà aquest dissabte aquí a Lleida.